Amb l'arribada de la tardor, els reptes de seguretat a la Vall d'Aro canvien de focus. Un cop finalitzada la temporada de vacances, moltes segones residències queden desocupades entre setmana, convertint-se en un objectiu per a lladres i ocupes. Per aquest motiu, els Mossos d'Esquadra intensifiquen els controls policials en col·laboració amb les policies locals per prevenir tant els robatoris a l'interior de domicilis com les ocupacions il·legals. A més, la policia manté la vigilància sobre els delinqüents multireincidents locals que continuen a la població i requereixen accions constants per reduir la seva activitat delictiva. Moltes vegades ens poden vindre gent de fora o gent autòctona que vulgui aprofitar per fer aquest tipus de robatoris. I després que també tenim el que podria ser les ocupacions per al mateix tema. Queda molt d'habitatge buit i podem tindre un repunt d'ocupacions. Motiu pel qual fem una sèrie de controls policials, també amb policies locals, no només aquí, sinó a la resta de la província, de la regió de Girona, per tal d'intentar que això no ens torni a passar. Davant d'aquesta situació, el consell principal a la ciutadania és de denunciar qualsevol robatori o ocupació tan aviat com se'n tingui coneixement. La rapidesa en la denúncia és clau, especialment en casos d'ocupació. Quan es tingui coneixement de que hi hagi un robatori o una ocupació, que es denunciï el més ràpid possible. El tema d'ocupacions, el mateix. Sobretot quan deixes el teu domicili, que sempre hi ha un veí, sempre hi ha una persona de confiança, doncs aquesta persona de confiança, si veu algun moviment raro, li comuniqui i que ens avisi ràpidament. Això fa que el tema d'ocupacions, si es fa ràpid i la informació és ràpida, no hi ha ocupació. Nosaltres podem actuar i no hi hauria cap mena d'ocupació. Un altre dels grans focus de preocupació són les estafes per internet i telèfon mòbil, un fenomen global que també afecta la zona i genera denúncies cada setmana. I el més important, parlant així clar, és no tenim que confiar, tenim que confiar de la mateixa manera que no confiem en algú que ens està parlant i que veus que la cosa no quadra, amb informacions per internet, amb mòbils. Tema de bancs. Cap banc t'enviarà missatges per demanar-te dades. Cap banc et trucarà per demanar-te dades. Vull dir, això que cada setmana tenim fets denunciats, doncs són coses que ho podem solventar. Encara avui hi ha persones que cauen en enganys que poden semblar inversemblants. Per això és fonamental utilitzar el sentit comú i verificar qualsevol moviment estrany directament amb l'entitat bancària abans de caure en el parany.